Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Josep Segura Gual, tinc 77 anys. Vaig néixer a la Llacuna, a la Masia del Pas. M'he dedicat professionalment a la pagesia. Aquesta conversa la fem a casa. Soc gent de la Llacuna. Senyor Segura, això de que hi hagi nascut en una masia, en una casa de pagès, creu vostè que li ha marcat la vida? Si hi hagués nascut en un altre lloc, en un nucli urbà, aquí a la Llacuna, la seva vida hagués anat per altres camins? Podia ser que sí, podia ser, però de fet ja de petit ja em vaig acostumar a la vida de pagès, el costum que feien els meus pares, els meus avis, a dedicar-me a l'agricultura. Pensava potser de vegades anar a treballar en un altre lloc, que guanyaria més bé la vida, o potser no, però bueno, nosaltres teníem la terra i esclar, hi havia d'haver un relleu, es havia d'anar continuant treballant a les terres i anar collint i anar-te acostumant i tenir més ganes de portar a la terra, que això en certa manera ha fet que amb els anys hagi fet de pagès. Amb el món aquest agrari, amb totes les dificultats que ara comentarem, però s'aprèn molt de la vida? Sí, de fet amb els anys que vas passant, que et vas fent gran, t'acostumes a treballar a la terra, que la terra també et dona les seves lliçons, perquè depèn també del temps, que hi ha anys de bones collites, anys de pedregades, anys de males collites, temps que has de segar o batre o que sigui, el temps et plou, no pot ser collir raïms, també amb pluges, i l'hivern també molt fred, i l'estiu passar la calor, que és el normal. M'explicava, Josep, que vostè va néixer físicament a casa. Vostès estaven en una masia, fora del nucli urbà, tota la seva vida vinculat a la terra, perquè m'explicava que en 13-14 anys ja començava a treballar allà al camp. Sí, llavors ja, esclar, el temps, suposem, de vacances a l'estiu, que durava els 3 mesos, era el temps de la sega, demanàvem que ja ho veies, que ja havia de fer falta i col·laborar amb la feina de la sega, que no és el com és ara, perquè amb tots aquests anys hi ha un canvi a l'agricultura brutal, com ha passat amb la indústria, com ha passat amb altres coses, no? Però potser la sega és de les feines més dures? Acostumat a l'època aquella de la falç i de la gavelladora tirada amb l'animal, fer les garbes, primer les gavelles fer garbes i les garberes. I els ronyons. I els ronyons, i les calcites, i les punxades, i tot això, i després això es havia de portar a l'era per batre a l'era. Començava una màquina d'aquestes petites de batre amb màquina, però a l'era, portada a l'era. M'explicava, Josep, que la seva primera feina amb el camp va ser darrere un matxo. No posat amb un tractor, sinó darrere un matxo, que la feina sembla igual però no és la mateixa. No, ni tant. Canvia totalment anar a dalt d'un tractor que no anar darrere d'un matxo, perquè el matxo tu has d'anar amb el forcat, que segurament per llaurar les vinyes, per llaurar els rostolls o el que sigui, havies d'anar a peu a darrere i anar menjant pols i anar també caminant amunt i avall fent quilòmetres de peu. Casa, com el tractor, que va canviar totalment ja la fisonomia del pagès, ja llavors. Ja va ser un canvi total, molt brusc, però va ser així, que va millorar molt, 100%, i l'esforç també. A l'agricultura, des de la seva perspectiva, Josep, és on s'ha notat més? Sí, és veritat. L'agricultura, des de l'aparició de la maquinària, ha augmentat molt l'avenç total per lo que és les feines i la producció també, perquè, esclar, poder llaurar més fondo o anar a estovar la terra més bé o treballar-la més bé amb un tractor que no pas amb l'animal, això és indiscutible. I la producció també. També l'aparença, els adobs, els adobs químics que anàvem posant a la terra, que abans tampoc n'hi havia pocs, però després es van anar augmentant, després van anar ja augmentant el tipus de granulats, que hi ha una equivalència per produir més o menys, o un adob de cobertera. Clar, tot això ja ho feies amb el tractor, amb les eines també, amb els perros que portaves a darrere el tractor, vull dir, també les eines. Vull dir, amb el tractor sol no feia res, necessitaves tota una sèrie d'eines que acompanyar el tractor per fer-ho tot. Però bueno, d'aquesta manera produïes més ja.
la producció i augmentaves també, esclar, el nivell econòmic també es coneixia. Problemes del camp sempre es parla, sempre, és un tema que passen els anys i sempre els pagesos sempre es queixen, amb raó, de les dificultats del preu que cobren, de diferents problemàtiques. Des de la seva experiència, això anem a més? Crec que treballàvem més tranquils llavors als anys 60 o 70 que no pas estem treballant ara. Ara l'administració la tenim molt a sobre, tipus de paperassa, i a més les que són grans ja per fer omplir sol·licituds de subvencions o sol·licituds de permisos, doncs t'has de passar moltes hores davant d'un ordinador, cosa que a nosaltres ja ens costa molt. Ja. No solament aquest és el problema. El problema, diguéssim, generacional també hi ha hagut que llavors els preus estaven en proporció amb el que anaven doncs, els gastos. I llavors la diferència ara és molt més notable els gastos que no pas el que són els preus de tant el cereal com el raïm en proporció al que estaven llavors. I és una de les coses d'aquestes que fas pensar que l'agricultura actualment té verdaders problemes i els pagesos mateixos es manifesten. Per què? Entre l'administració, els impostos que es pagaven llavors o el que es paga ara no té res a veure. Vull dir que s'han elevat moltíssim les herències, com ara altres regions d'Espanya, comunitats autònomes, doncs tenen un sistema més flexible i de menys cost. En canvi, aquí a Catalunya això no ho han tret, vull dir, l'herència és molt cara. Vostè com contempla aquest plantejament universal? Podem menjar qualsevol cosa a qualsevol època de l'any? Bueno, potser hi ha certes persones que els agradarà o que agrada. A mi no em acaba massa de convèncer de tot això que s'exporta, vull dir que s'importa, perquè ara pots comprar tant al Marroc o pots comprar coses que hi ha competència a nivell d'horticultura, de coses d'horta, o també comprar al Perú, perquè de vegades, segons com veus l'etiqueta en supermercat, doncs mira, aquestes cebes són del Perú, aquestes cols són d'un altre país i d'altres Hispanoamèrica, és a dir, potser en part és bo, però en altra part tampoc no és bo, i a més també d'aquí condiciona una mica també el mercat interior, el mercat propi, no? Ha parlat vostè dels cereals i de les vinyes. Aquí a la Llacuna, per la seva experiència, té més importància, o ha tingut, o té a hores d'ara, al segle XXI, a l'any 2025, més importància les vinyes o els cereals? Depèn de pagesos. Hi ha pagesos que es dediquen més a la vinya i menys al cereal. Hi ha altres que es dediquen més al cereal. També la vinya, per uns és més important el cereal, l'altre serà més important la vinya, però d'una cosa, d'un per mig o l'altre, l'extensió, clar, la vinya amb menys extensió produeix més valor. I el cereal necessites més extensió per produir el mateix valor de la vinya, doncs més extensió, més terreny. Hi ha més camps, diguéssim, camp de cereal, d'extensió de cereal, i menys de vinya aquí actualment. L'aparició fa anys de la firma Torres, buscar col·laboració, arribar a acords amb pagesos d'aquí de la Llacuna i el seu entorn, va ser destacada, va ser important? La família Torres va arribar a la compra de Françola als anys 80 i allò que passa que hi ha contactes llavors amb els veïns i amb l'empresa, i que l'empresa es va presentar, es va conèixer, vam parlar, i l'empresa Torres li interessava tenir més terreny per plantar vinya. Eren anys que hi havia demanda de raïm, l'empresa Torres volia créixer i vam arribar a un acord de lloguer de la terra per plantar vinya. Vam valorar el que sortia d'una cosa a l'altra, però sortia poder, a part que donaven uns diners ja fixos, ja nets, que ell ho podia assumir, els costos, a part també les extensions que ells també plantaven, perquè plantaven grans extensions. Així vam arribar i vam arribar a un acord d'un arrendament a llarg plaç. I fins ara l'any 20, que va acabar, 21, va acabar ja un contracte,
I ara va deixar, doncs, bueno, ara s'ha d'arrencar, s'estem arrencant els ceps i seria l'altra vegada com era fa 30 anys o 30 i pico d'anys enrere. Escolta, Josep, i tot aquest canvi climàtic, l'emergència climàtica, el canvi de les temperatures que està fent vostès, que ha estat al camp sempre, suposo que ho nota clarament, l'evolució del temps, el canvi de les temperatures, això no és un caprici, això és una realitat que té una conseqüència. Sí, té una conseqüència que el raïm, moltíssim, el cep, el raïm també, es produeix més en un clima, segons quin tipus de raïm també, pot ser blanc o pot ser negre o rosat, tingui una qualitat millor doncs, en zones més altes o en zones més a prop de mar. També a prop de mar també es produeix potser inclús més quantitat, però no potser qualitat, com aquí. Aquí tenim els estius són càlids, diguéssim, al mig del dia, però les nits són fresques i aquesta variació doncs, fa que el raïm tingui una qualitat superior o depèn dels enòlegs també com sàpiguen tractar també aquest tipus de raïm els hi pot sortir millor. És a dir, una vinya plantada més alçada, perquè també hi ha vinyes al Pirineu ara també, plantades a 1.500 metres d'alçada, però tampoc són petites quantitats d'extensió, tampoc no són grans quantitats com és el Penedès. Perquè suposo que estan provant, a veure com funciona, a veure quin és el resultat. No? Exactament, estan provant ja com és el resultat i també els hi va bé aquelles zones de per allà. Però també és limitat, que també en zones més altes també hi ha més risc també de la brotació del cep, que quan arriba doncs, el mes d'abril o el que sigui com broten, o principis de maig en zones fredes, també el fred també mati doncs, el cep. Bé, no el cep, el brot, que després el cep torna a rebrotar, però ja no treu els raïms que havia tret i merma molt la collita. El fred també hi ha el seu perill. El relleu generacional, o sigui, els pagesos joves tenen camí o es troben amb dificultats per aquesta foto que feia vostè de la problemàtica, els impostos, la dinàmica, el funcionament burocràtic. Hi ha relleu generacional? Poc, no, n'hi ha poc de relleu, hi ha poc jovent que es dedica doncs, a la pagesia. Hi ha poc jovent. Sembla que hi hagi una mica més d'interès, ara en 2, 3, 4 anys cap aquí, però si anem a mirar aquí a la Llacuna hi ha molt, posem el cas aquí, hi ha poca gent jove que faci realment de pagès. Es poden comptar amb els dits de la mà, que facin de pagès i visquin realment de pagès. Però té terra allà, no? És a dir, té terra allà, és a dir, no manca de terra, per dir-ho d'una manera, no? Exactament. Bueno, també manca de terra, cuidado, que és clar, amb els anys cap aquí cada vegada el pagès va minvant el pagès petit i la terra o allò l'ha de llogar o de vendre amb un altre pagès més gran o una empresa més gran. Hi ha dificultats en aquest aspecte. Vostè és un pagès retirat o és un pagès? No, ja soc retirat, ja fa uns anys retirat. Evidentment, però... Faig coses encara de pagès. No, però vull dir, més enllà de la situació formal, administrativa, vostè se sent pagès, no? Sí, em sento pagès, tota la vida ser pagès, vull dir, pagès i bueno, jo em dedico doncs, encara a fer cosetes a l'hort i algunes coses no gaire, no gran cosa, vaig llenya també pel foc. Ho troba a faltar, aquest món? No he trobat a faltar perquè és una continuació. Ja. Vaig tenir un petit accident doncs, amb una cama que... I va dir, fins aquí. I aquí no acaba de funcionar prou bé, doncs vaig dir, bueno, fins aquí fem i d'aquí no podem. Clar, vostè vivia a la Masia del Pas. Fins que em vaig casar. Es va casar i vam venir a viure amb la senyora. I va ser una decisió fàcil, això de, en lloc de viure al Pas, venim a la Llacuna? No, perquè el timó... Va convèncer vostè algú o algú li va convèncer vostè? No, bueno, tots plegats, perquè esclar, la meva senyora és Sant Pere de Ribes i esclar, Sant Pere de Ribes és un poble gran. Per això. I encara s'ha fet molt més gran al costat del mar. Al costat del mar i venir aquí també canvi de clima i canvi de costums i esclar. Li va canviar molt la vida, la dinàmica de la vida d'estar vivint a la Masia, a la granja, estar vivint al nucli urbà de la Llacuna? Més enllà de la circumstància aquesta que es casa, la vida li canvia... Es guanya, diguéssim, per comoditat, diguéssim, principalment per la senyora,
Jo, per mi, per fer, tot ho tenia. 3 o 4 quilòmetres a la masia i a les terres d'aquí del poble. No m'era cap problema agafar-me el cotxe o això, o amb el tractor venir aquí o anar a treballar allà. Vull dir, no, cap problema. Ha parlat vostè del tractor, del cotxe, però m'explicava que vostè quan estava a la masia, per venir a la Llacuna, agafava la bici. Bueno, la bici quan érem joves, eren jovenets, sí, agafava la bici i a peu a l'escola. I a peu a l'escola, no? I a peu, sí, a peu, quan teníem 5-6 anys, a peu sols, vull dir, que es trobàvem amb altres veïns que veníem d'altres masies, i encara nosaltres el pas era relativament a prop, que venia gent de a prop de Cal Gomà, jo me'n recordo que venia el noi de la caseta, el Tutu Draus, que viu a Vilafranca, es va casar i va marxar també jove, i també venia a peu a la Llacuna, i aquell tenia 8 o 10 quilòmetres de peu. Es forma el caràcter, no? Però que Déu-n'hi-do, no? Més allà de la temperatura. I d'altres 5 o 6 quilòmetres, que escolta, es portava 2 hores de camí, vull dir, de casa seva cada dia, anar i de 2 quilòmetres a tornar. És a dir, que quan ve vostè a viure aquí a la Llacuna, guanya en comoditat. Guanyem en comoditat. Amb certa qualitat de vida també. Vull dir, esclar que a la Llacuna tens la botiga a prop, tens les escoles per la canalla, tens una sèrie de coses que a la masia sempre has d'anar amb el cotxe, quan hi havia cotxe, que abans no hi era. I la temperatura, amigo mío, perquè clar, el fred que fa... I el fred que passava llavors, que venien cap aquí, les masies tampoc no estaven massa ben acondicionades, diguéssim, pel fred, o perquè si tenies una llar de foc, pel que sigui, però bueno, aquí es va arreglar una mica la casa, es va fer coses una mica més modernes, i la qualitat de vida és, de fet, estàs bé a una masia, jo no em faria res tornar a viure a la masia, però prefereixo de moment el poble. Perquè vostè està preparat. Sí, exacte. Perquè està preparat, que ja té, o sigui, està entrenat, ja ha viscut a una masia, però viure a una masia, les masies d'ara ja estan més acondicionades, però les masies d'abans era dur, era complicat, era difícil, perquè el temps també era més fred, no? Sí, llavors els freds. Sí, me'n recordo l'eslaçada que va matar les oliveres l'any 56, que és quan va... el mes de febrer, va ser una gran que em sembla va arribar aquí uns 18 graus sota zero. Doncs anàvem a l'escola. Vam deixar algun dia d'anar a l'escola. Un dia que feia molt fred, perquè va durar pràcticament tot el mes de febrer. Vull dir que va ser... Però bueno, hi veníem, aguantàvem i estàvem acostumats i ens llevàvem de vegades al dematí a l'habitació i obríem el porticó de la finestra i que no veiem res a fora perquè estava glaçat els vidres, però estaven glaçats per la banda. Havíem de rascar amb els dits, amb les ungles, el treure el glaç de dins del cantó de dins. Se'n recorda perfectament d'això, no? Perfectament, me'n recordo que ho havia fet moltes vegades. Llevar d'allà i mirar, mira, el dia fa sol i farà fred. Però suposo, Josep, que això forma el caràcter d'una persona. Vas creixent, Jo crec que les persones necessiten... Dificultats? Dificultats per sobreviure, de manera per entendre la vida, no? Ara, normalment, veus que potser tenen a l'escola a 200 metres de casa seva i amb el cotxe. I el van acompanyar a la canalla al cotxe. I nosaltres fèiem quilòmetres. Escolti, Josep, i quan apareix a la seva vida o quan descobreix vostè que té aquesta habilitat de la radioestèsia? Què és la radioestèsia, primer? La radioestèsia és, diguem-ne, una ciència que passa que els geòlegs o els tècnics o els que han fet una carrera amb aquest tema no hi entren massa, no? O no hi volen entrar. La radiestèsia és una manera de notar el cos, una certa manera, és per buscar aigua. Esclar, la radiestèsia és molt àmplia, perquè serveix per altres coses també. Jo no, només m'he dedicat, diguéssim, per buscar aigua, com altra gent, doncs s'han de també dedicar. Gent gran, per cert, que a la joventut els hi costa, no hi entren, de moment encara en aquest cas. Podria haver algun cas, però de moment conec algun, però són persones grans. És una manera d'entendre la manera de buscar aigua, de dedicar-te a passar estones, camins de la naturalesa, estudiar una mica el lloc on has de buscar aigua
i anar passant amb el pèndol fins que arriba el moment que marca. Que marca el pèndol i que notes entre intuïtivament amb el cos ja notes un moment de canvi. Aquest canvi també et fa bellugar, vulguis indirectament, el pèndol no belluga sol, perquè la gent es pensa que el pèndol belluga sol. No, el pèndol fem bellugar inconscientment, mentalment, amb la creença que hi ha aigua. I que d'una certa manera inconscientment fem voltar el pèndol. Però inconscientment, sense voler voltar, ens volta. I així volta, i a més solament per l'aigua, sinó també per la profunditat i el caudal. Que això és més complicat també per això. Escolti, però tothom pot ser saurí? Jo crec que el saurí més aviat es fa que no pas neix saurí. Jo crec que es fa amb experiència. Perquè jo crec que molta gent els hi marcaria. Ara també s'han de mentalitzar i fer uns cursos, no cursos, però sí, perquè alguns els he ensenyat jo de marcar el pèndol. M'han dit, per què no acompanyes un dia i anem, que sigui. Els hi costa, però això és qüestió d'aprenentatge i passar-hi hores. Clar, si no te dediques, doncs no aprendràs, però de fet és una cosa que cadascú mentalment ens agrada. Ens agrada i disfrutem de més a buscar l'aigua i a més quan el pou, perquè també hi ha uns fallos, no tot el 100% surt clavat l'aigua. Surt també quan un ja té aquest tipus d'experiència i el resultat després és el que dona l'alegria d'haver trobat l'aigua que aquella persona que t'ha demanat que la necessita de veritat. I amb la seva experiència, amb aquesta situació de sequera que estem patint, la llacuna, que té el nom de la llacuna, estem patint problemes d'aigua. Si ens posem a buscar, amb persones com vostè, segur que trobarem un punt on arribem a la conclusió que s'ha de fer un pou a X metres perquè hi ha aigua? Jo crec que sí. Crec que sí, a la llacuna hi ha algun punt que inclús ja, sense que m'ho hagin dit, ja fa anys que he seguit en alguns llocs això que ja m'ha marcat l'aigua. Hi ha aigua suficient per la llacuna. Això és una cosa que és certa, vaja. És cert, ara, que trobar l'aigua llavors hi ha l'altre problema, però quasi estaria segur que hi ha aigua. Vostè ha trobat molts pous d'aigua a la seva experiència? Sí, he trobat pous, sí. No solament la llacuna, sinó a altres llocs, al Penedès, amb altres llocs. Però suposo, Josep, que quan arriba aquest moment és aquesta satisfacció, no? Estic ajudant, la meva capacitat està ajudant a solucionar un problema. Sí, i de més que potser marques també una fundària. I marques també... Determines per la fundària també, i després també que potser hi ha més d'una corrent, o dues corrents que es cruzin. O un lloc on hi ha un tipus de llac subterrani, un tipus, depèn de les posicions del pèndol, pot dir que és complicat, i a més s'ha de recórrer a l'experiència, perquè dir que el saurí es fa, però amb l'experiència. I la voluntat de fer-ho, esclar. Mai és tard per mai aprendre? Mai és tard. Encara hi soc a temps? Hi és a temps, sí. Si vols, un dia hi anem i fem una demostració i ho provem. M'han dit que li pregunti per al calendari de la ceba. Calendari de la ceba? Sí. És un calendari que jo ho vaig aprendre del meu avi, el pas. Clar, en aquella època no hi havia teles, no hi havia d'això, i arribàvem al cap d'any, la vigília, el dia 31 al vespre, no es feien rebellons com ara, ni raïm, ni d'això. I jo veia que ell feia un calendari que tallava les cebes, closes de cebes, feia uns alls, 12 talls, posava sobre una fusta i els deixava allà a la finestra. I l'endemà veia el resultat, és a dir, aquests talls de ceba, es tallen d'una manera, la ceba la parteixes en 4 trossos i queda com una posició com uns cascs d'un vaixell petit, una barqueta petita. I hi posaves un pessiguet de sal a cada tall. I feies 12 talls, que significaven els 12 mesos de l'any.
Llavors, això ja fet, agafaves i posaves, com he dit abans, doncs a la finestra, com a la fresca, o la temperatura, o el que sigui. I el demà al matí, quan llevaves el que sigui, veies que a un tall doncs hi havia humitat, d'altre que hi havia suc ja, és a dir, que la ceba o la sal de la ceba ja havia fet tibar, i d'altres que no és res sec. I clar, i tu deies, bueno, per on comencem? No, s'ha de començar d'esquerra cap a la dreta. Gener, febrer, març, abril, maig, juny, tots els mesos de l'any. El millor febrer marcava, l'altre marcava el setembre o l'octubre, l'altre, bueno, i deduïes doncs, que aquells mesos eren plujosos. Clar, per què eren plujosos? Per què? Perquè els depenien també, volien saber aviam si aquests mesos eren bons per la collita. Per la collita, clar. Per la collita, perquè abans es vivia del menjar. Tot no tenien res en aquella època, es tenien més recursos que no pas tenim ara. I funcionava, és fiabilitat que tenia el calendari funcionava bastant. Sí, funcionava. S'ajustava a la realitat. Sí, més o menys tenies una valoració del que feia l'any. Estem escoltant Gent de la Llacuna. M'explicava que vostè es casa l'any 1975, és a dir, els primers 28 anys els passa a la Masia i després, a partir d'aquest moment, a la Llacuna. Arribem a l'any 79, 1979, eleccions municipals. Vostè es presenta, surt de regidor, està fins a l'any 83, després del 83 al 91 és alcalde de la Llacuna i després, a l'any 91, està també un any de regidor. Quin record té d'aquesta experiència d'estar a l'Ajuntament, primer com a regidor i després com a alcalde? Va ser una experiència positiva? Sí, exacte. Això va ser això que anem i més també haig d'agrair doncs, amb els companys de l'època. El primer alcalde va ser Marcelí Valls, doncs el primer, que és de l'any 79. Ja vam formar, encara que hi havia tres candidatures independents, es vam juntar tots i vam fer I el 83, quan jo vaig regalar, també hi havia dues candidatures que vaig guanyar les eleccions, també ens vam juntar amb Joan Vallès, que també era l'altra candidatura, també junts i vam formar tot el grup. No dic el nom perquè em deixaria un nom dels regidors que han estat durant aquests anys. El 87 i vaig tornar, doncs l'alcalde, candidatura única, i bueno, fins al 80-91, que el 91 doncs, va ser l'any doncs, que ja n'estava una mica això, per part de la família. És complicat. És que ser alcalde d'un municipi... D'un poble petit, d'un municipi petit, hi ha una dedicació màxima. Màxima, exacte. Sí, perquè et venia millor la gent a casa... A comentar-te, no sé què. I ara encara l'Ajuntament, vull dir, ja té uns horaris... I un funcionament, el que sigui. Té un altre funcionament, més o menys, perquè té moltes activitats. A part d'aquest també... De fet, també poder carrega molt ara amb l'Ajuntament que ho faci tot, no? I l'Ajuntament està limitat doncs, amb uns serveis que ha de fer obligatòriament, però d'altres tampoc no són de la seva obligació, perquè cadascú hi hem de posar el nostre granet d'arena perquè el poble doncs rutlli també, vull dir que no és fàcil. Ara, les hores que estem dient abans, doncs la família, esclar, potser tenies un compromís que havies quedat doncs, amb la senyora i he tingut dues filles, les també per anar a Sant Pere de Ribes o anar a dinar a tal puesto o pel que sigui, perquè venia un conseller tal a Igualada que te convidaven a dinar o Pujol o una coronació a tal puesto o tal altre, clar, allò ja... Però al cas hi havies d'anar perquè la gràcia és mantenir els contactes amb els polítics, que és el que en treies recursos, perquè sempre havíem d'estar demanant, perquè esclar... Clar, si agafem el mirall, Josep, i ens situem dels anys 80 fins als 90, que vostè va tenir diverses responsabilitats a l'Ajuntament, hi ha alguna cosa, algun element que destacaria especialment? El canvi va ser d'asfaltar els trams de carrer. També havíem asfaltat nosaltres alguns trams, al començament, el que sigui. Passa que llavors els pressupostos eren més limitats. Quartos pocs? Pocs. Vam entrar a l'Ajuntament l'any 79. Calaix 8? No, calaix 8 i a més em sembla que hi havia un pressupost que no arribava ni als 4 milions de pessetes.
Caramba. 4 milions de pessetes comparat amb ara, vull dir, són pocs mils euros, Sí. Vull dir que d'això, però bueno, ho vam anar fent, i d'això. Bueno, també vam comprar la rectoria, també per un pla de fer l'Ajuntament, que al final, doncs, també vam comprar, doncs, es va fer l'Ajuntament allà, nosaltres no, però va ser nosaltres. Que l'Ajuntament estigui a la plaça principal A la plaça, sí, no clar. és qualsevol cosa. Després també el dispensari, l'edifici dispensari, que va ser primer dalt vivenda pel metge, però després resulta que no, el metge ja no hi va voler anar perquè es va comprar una casa, doncs, precisament a darrere del dispensari, el Lluís Balaguer. El local de la piscina també es va fer, el va acabar l'alcalde, Josep Orga, i després ell va remodelar també la piscina, va ser la compra, nosaltres vam fer la compra. Déu-n'hi-do, perquè es va posar el poble en marxa des d'un punt de vista democràtic, amb les institucions, amb els recursos. Exactament, per recursos. Això és important. Recentment l'Ajuntament ha comprat Can Magí Ferriol. Com ho veu vostè des de la seva experiència? Jo m'imagino que la compra pot ser discutible, però jo no la discutiria. La compra sempre és bo que es comprin coses, vull dir, no és anar menys, sinó anar més. Que allò ja s'ha d'arranjar, depèn del que es vulgui fer. Depèn del que es vulgui fer, hi ha un gasto d'una manera o d'una altra. Això dependrà de que l'Ajuntament doncs, sí que té la majoria del poble col·laboració que allò es tiri endavant, però clar, hi ha molts diners a gastar. A part que hi ha molt terreny també urbà, que aquell terreny urbà també pot servir per fer vivendes socials o per fer altres coses. Jo crec que és bo. Ara, per una altra part, esclar, també ens anem omplint de locals, ens anem omplint d'això i, esclar, tot allò, el manteniment després també costa, també. Vull dir que mantenir això, mantenir l'altre, va sumant i també necessites un pressupost, doncs, després, esclar, els pressupostos em penso que ens tocarà pagar. La Llacuna, senyor Segura, ha de tenir més habitants? Ha de ser més gran? La Llacuna, si tingués al voltant d'allà 1.500 habitants, creixés més, omplir una mica més les cases buides que hi ha dintre el poble, que es poguessin arreglar i llogar-les o vendre-les o el que sigui. Si ara estem al voltant dels 900, una cosa així, uns 5 o 600 o 800 habitants, és a dir, si en diguessis, avui de 2.000 habitants. Crec que aniria bé pel conjunt general d'activitat. Senyor Segura, per la seva experiència, a veure si m'ajuda amb aquesta reflexió, perquè diuen que si passes 3 hiverns a la Llacuna, ja et pots considerar llaconenc. Si no passes 3 hiverns a la Llacuna, no ets llaconenc. Bueno, és una forma, sí, perquè a l'hivern que la Llacuna fa fred, normalment fa fred. El que passa que ara fa uns anys cap aquí que no... Les tongades, diguéssim, del fred i de la calor són més llargues, que uns anys enrere doncs, plovia més, feia més fred, ara plou menys, fa menys fred. El temps té les seves coses, sí que hi ha un canvi, el canvi climàtic és, entre tots l'hem aconseguit fer-lo variar una mica, però el temps també té les seves tongades. Jo, de la meva experiència, hi ha hagut anys plujosos, anys de secada, anys freds, anys càlids i he anat seguint així més o menys. A partir potser des dels anys 90 cap aquí al 2000 hi ha hagut alguna mica de variació, anar una mica més amb extrems, però no de fred, sinó més aviat secs i de calor. Sí, perquè si jo li dic les Comentores... Les Comentores, és que parlem de molts anys enrere, les Comentores, l'última revinguda va ser l'any 69. Sí, perquè a l'arribada de l'any 94 no van revenir les Comentores. Va haver l'iguat molt fort, però no van revenir. És que llavors, esclar, parlem dels anys 60, l'any 69, no hi havia els pous tan fondos com hi ha ara que s'han fet. Després va ser l'any 60 uns anys que va ploure, perquè feia pocs anys que hi havia revingut les Comentores. Els anys 60 ja van revenir 2 vegades. L'associació el 63 o el 64 i després el 69. Com la Ventinosa, d'allà del terme de Querol, quasi on comença el terme de Querol, sota Cal Gomà. Aquells anys va ploure molt als anys 60. I després, esclar, els 70 també van ser plujosos, però cap als 80 ja va variant, ja no tant, i a partir del 2000 cap aquí més aviat han faltat pluges doncs, en general. Han sigut èpoques més seques i de menys fred.
Ara, pot tenir una època o un any que torni a fer fred, com feia, que t'explico, doncs l'any del 56 o el 85, el 85 va ser un any que va fer molt fred, l'any 70 també, l'any 2001, aquí va ser la nevada grossa, que una altra va ser el mes de març, el 10 de març, l'altre va ser el 15 de desembre del 2001, amb 70 centímetres de neu que va durar tot el mes de desembre. Quina memòria té per això del temps, eh? Quina memòria té, eh? Sí, bueno, amb això... Ho té... Sí, ho tinc bastant... Potser no me'n recordo del que vaig menjar ahir, ni per sopar no me'n recordo. Però d'aquestes coses de... Sí, d'aquestes coses me'n recordo bastant. Senyor Segura, el millor que té la llacuna? El millor? Jo crec que és la seva gent. Jo crec que aprecio la gent, vull dir, jo m'agradava estar bé amb tothom, no liar-se amb lius i amb problemes i d'això. Per mi és el millor que és la gent. Ha convidat vostè a l'Andrea Bocelli amb aquesta peça de Conte Partiro. Què té aquest home amb aquesta cançó que és tan coneguda, aquesta força que té aquest home cantant? Bueno, perquè és un cantant que m'agrada molt. Té una veu potent i una música doncs, molt agrada que lliga, no? El reconeixement de la persona d'una persona amb una altra, no? Josep Segura, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Enhorabona per tot. Gràcies. I fins la propera. Gràcies, gràcies. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te, adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li rivivrò, con te partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li rivivrò, con te partirò. Io con Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.